dir-vos que gestionar el dia a dia d'una ciutat i planificar el seu futur, més enllà d'eines administratives i visió política, necessita de passió, necessita de passió. Dir-vos que un optimista apassionat sempre té un projecte, en canvi un pessimista sempre té una excusa. En aquests 3 mesos que porto al capdavant de l'alcaldia de Figueres, en aquests 3 mesos que portem junts, més enllà dels molts projectes que hem intentat tirar endavant, més enllà dels molts projectes que he vingut avui a anunciar-vos, m'agradaria quedar-me amb l'esperança de que estem intentant o estem aconseguint una cosa que seria molt important per la ciutat, i és la derrota definitiva dels pessimistes. Moltes gràcies i visca Figueres! Yeah.